Bé, hola, bon dia. Encantada de poder ser aquí amb tots i totes vosaltres i de veure aquesta aula tan plena. Com ja ha dit la meva companya la Cecília, ja em dic Marta, soc mestra d'una escola pública, concretament al Francesc Macià, Castellà a la plaça Espanya, i també treballo des de comissions obreres, amb temes sindicals i en altres àmbits, també el que avui ara us venia a presentar. Bé, quan em van dir, a veure Marta, pots venir a parlar una miqueta sobre perspectiva de gènere i a presentar aquest material, concretament sé que la meva intervenció ha de ser molt breu perquè també es tracta de fomentar el debat. El que jo us volia dir, que ja no és res nou, com bé sabem, aquest debat en el que des de les nostres institucions ens pretenen engegar de l'Ares demà, com bé sabeu no parla gens de tema de perspectiva de gènere. I en aquesta societat en la que vivim, que sembla que el fet de ser diferent sigui una cosa negativa, una cosa que fins i tot pugui ser pejorativa, doncs el que d'alguna manera veníem avui aquí i a presentar amb aquests materials és que el fet de la diferència, el fet de la diversitat, ha de ser un element integrador i un element transformador i un valor afegit que hem de reclamar en el nostre sistema educatiu i a les nostres pràctiques i a les nostres pedagogies habituals. I això és una miqueta el que pretén ser aquest material que ara us parlaré. Aquest material permet qüestionar el que seria el concepte de normalitat. Per molts dels nostres alumnes i per molts dels nostres docents també, a vegades parlem molt lleugerament d'allò que és normal. La paraula normal, això és normal, això no és normal, i a vegades no sempre les coses que ens semblen normals ho són tant. Tenim una situació molt diversa, també en temes de gènere. I per tant també aquest material pretén una miqueta omplir un buit legal i curricular que entenem que hi ha molts aspectes que no s'aborden en el nostre sistema educatiu, fins i tot per tal de poder arribar en temes d'inclusió, que ara també està molt de moda amb el nou decret que tenim sobre la taula, i també, per què no, amb temes d'innovació, que ja han sortit anteriorment i al llarg del dia se'n parlarà. És a dir, el tema del treball de la diversitat en l'aula pot ser perfectament un element d'innovació, perquè en moltes escoles es treballa el tema de la coeducació, però no sé si gaire el tema de la diversitat. I avui el centrarem al tema de gènere, però la diversitat la podem entendre en molts aspectes, en molts àmbits. La diversitat funcional, la diversitat d'origen. Per tant, per què no, també pot ser el tema del treball de la diversitat un element d'innovació a les nostres aules i en els nostres centres. Jo el que us vull presentar, he portat unes fotocòpies que certament veig que no n'hi haurà prou per tothom, perquè n'havia fet unes 30 còpies i són molts més. Ja li he dit a la companya que li enviaré per correu electrònic. En aquestes fotocòpies hi ha alguns articles que parlen sobre temes de diversitat de gènere i sobretot parla una miqueta de la diferència del que podem entendre. Una cosa és la tendència sexual, el que cadascú li pugui agradar, homes o dones, i l'altra la identitat de gènere. Una persona es pot sentir home o dona independentment de la seva tendència sexual o del seu gust a nivell sexual. I això és una cosa que convé ja començar a treballar des de petits. Entenem que des d'edats primerenques, des del parvulari, des de l'etapa d'infantil. Perquè ja és en aquest moment en el que el nen o la nena comença a expressar-se o comença a sentir el seu cos d'una manera o d'una altra. I tampoc es tracta d'encasillar-lo, perquè a vegades al llarg del desenvolupament corporal i també emocional d'aquest nen o d'aquesta nena pot canviar, vull dir, com les persones, els adults també, tampoc no ens tenim per què encasillar, però més els nens que s'estan formant i estan en aquesta etapa encara de desenvolupament del seu cos també. Per tant, dit això, el que sí que volia fer era, bé, doncs ja després els que voleu us atenseu, hi ha unes quantes còpies, si en voleu agafar una per centre o com vosaltres vulgueu, ja que les he portat, a part que ja us les farem arribar via mail. En aquest recull de fotocòpies també hi veureu un article que parla de la transsexualitat, que també és un tema que trobo que a les aules és important i difícil de treballar. Molts docents es troben una miqueta perduts a vegades que no hi ha gaire material per treballar, per abordar tot aquest tema. I també el que ara us vinc a presentar, aquest material del Som com som, d'alguna manera també el treballa. Ara en parlarem una miqueta més a fons. Si em permeteu, us voldria llegir un breu conte.
és un conte que permet introduir tot aquest material, que ara us en parlaré, que és un recull d'unitats didàctiques. Aquest conte ha estat elaborat per 3 companyes nostres que viuen a Madrid, 2 d'elles professores de la Complutense, pedagogues i psicòlogues, i a la vegada per una companya nostra que també porta temes de formació a nivell estatal. Està en castellà, però penso que val la pena, intentaré ser molt breu i molt ràpida, perquè ens situa amb el fet aquest de com una persona no té per què sentir-se home o dona o per què etiquetar-la d'una manera o d'una altra. Diu així. En el principio de los cuentos, Mermel no tenía pelo ni forma de cuerpo, ni color de piel ni tamaño definido. En el principio de los cuentos, Mermel no tenía, solo era. Hasta que un día, con cansancio de no tener, decidió crearse. Primero decidió tener el pelo rizado. Muchas personas le gritaban: «¡Pelo bucle! ¡Estropajo! ¿Tu padre coge tu pelo para limpiar las sartenes?». Otras personas querían tocarle el pelo. Le decían que con ese pelo era especial. Entonces Mermel, que era valiente, decidió dejarse el pelo rizado, porque lo veía parecido a las olas del mar y pensaba que sobre él era muy divertido caminar. Luego decidió llevar gafas. Muchas personas le gritaban: «¡Cuatro ojos, rompetechos! ¿En tu casa no necesitas posavasos teniendo tus gafas?». Otras personas querían ver a través de sus gafas porque veían diferente y decían que parecían mucho más interesantes. Entonces Mermel, que era valiente, decidió llevar gafas porque así el viento no molestaba sus ojos cuando iba en bici y veía mejor la sonrisa de la gente. Más tarde decidió no tener un cuerpo delgado. Muchas personas le gritaban: «Gordopile, culo gordo, que no puedes moverte viendo lo que pesas». Otras personas aseguraban que se mantendría con solidez ante un vendaval y que sería fuerte como una roca. Entonces Mermel, que era valiente, decidió no pasar frío en invierno y que su cuerpo fuera como una almohada, que todo el mundo quisiera abrazar. Seguidamente decidió no tener la piel ni clara ni oscura. Muchas personas le gritaban: «Caca maloliente, trapo sucio». Otras personas aseguraban que su piel era tostada como un pan recién horneado y que daban ganas de tocarla. Entonces Mermel, que era valiente, decidió tener el color del chocolate con leche, que era muy dulce, y así podría adaptarse a cualquier clima. Finalmente, Mermel decidió no ser ni niño ni niña. Muchas personas le gritaban: «Marimacho, mariquita, ¿tú qué eres, un niño o una niña?». Otras personas aseguraban que se podría adaptar a múltiples situaciones y tener relaciones muy variadas. Entonces Mermel, que era valiente, decidió no ser chico ni chica para poder jugar a lo que le apeteciera, sin que nadie le dijese lo que tenía que hacer: ir con falda cuando tuviera calor y con pantalón cuando quisiera jugar, y para poder ponerse horquillas o corbata en situaciones elegantes. Así Mermel ya tenía y ya era. Solo le faltaba vivir en compañía. Entonces Mermel, que era valiente, salió a buscar amistades i una família. Aquí empieza su aventura. Amb això, amb aquest relat, què volem dir? Com heu pogut veure, es presenta un personatge absolutament fictici, que és el Mermel, doncs amb moltes diversitats diferents, és a dir, no només d'origen, segons el seu color de pell, físiques, amb ulleres, més gras, més prim, o fins i tot de gènere, no? És a dir, que en un moment donat es pot sentir nen o en un moment donat es pot sentir nena. I una miqueta és el que avui venim a expressar i a defensar, la necessitat, creiem en el nostre sistema educatiu, d'educar alumnes o persones que en un moment donat puguin sentir-se nens i puguin sentir-se nenes, i que tampoc cal etiquetar-los perquè, com hem dit, al llarg del seu desenvolupament o al llarg del seu creixement podran anar canviant aquesta situació, no té per què ser sempre la mateixa. En el Som com som és un material didàctic que comença introduint justament aquesta història del Mermel, aquest conte, i són 3 blocs. Són 3 blocs en els que en el primer bloc cada bloc conté 4 unitats didàctiques. En el primer bloc es parla de com som, amb 4 unitats didàctiques, tant per infantil com per primària, això no sé si ho he esmentat. En el segon bloc parla de som iguals, som diferents, és a dir, estableix una miqueta que les diferències no tenen per què ser un tema discriminatori, sinó al revés, un valor afegit integrador. I en el tercer bloc parla molt de
som molts i som diferents. Som diferents en molts àmbits, en molts aspectes, com ara ja he esmentat, en diferents, en l'àmbit funcional, en l'àmbit físic, en l'àmbit de gènere, en l'àmbit d'origen, en molts aspectes. És un treball que recull. És que ara per mostrar-vos-el és una miqueta complicat. Gràcies. Li passaré també a la companya, la Cecília, perquè us el pugui fer arribar també en PDF, perquè es tracta de fer-ne la màxima difusió. Aquests materials s'han posat en pràctica en alguns centres, a nivell estatal, també aquí a Catalunya, però vaja, considerem que, com d'altres que n'hi poden haver, són perfectament vàlids i creiem que poden ser, fins i tot, surt un dibuix del cos del Mermel, que veureu que és així molt indefinit, és a dir, no té els òrgans sexuals definits, no té determinades parts, ara no el trobo, però sí que hi sortia. Bueno, aquí pretén ser. Sí, és una miqueta aquest. Sí, mireu, és que ara no s'aprecia, però pretén ser doncs, concretament un cos així una mica indefinit, amb un penis, amb una miqueta de pit a la vegada, ni cabell llarg ni cabell curt, és a dir, pretén presentar un tipus de nen o de nena, de persona, amb una certa dificultat de poder-la identificar, de poder-la encasillar doncs, en un gènere o en un altre. No? I veureu, doncs, si teniu ocasió de fullejar-lo, quan us l'enviïn per PDF, que presenta diferents activitats, algunes d'elles per fer en grup, d'altres per fer de manera més individual, i una miqueta aquesta era la idea, és a dir, que sapigueu que existeix aquest material, que sobretot el que permet és treballar no només el tema de la diversitat, sinó específicament molt el tema de la diversitat en el gènere. I a la vegada doncs, dotar una miqueta d'eines als mestres que es troben una miqueta perduts a vegades en determinats moments de com poder abordar, doncs, a vegades si tenen un alumne a l'aula que li ve la mare i en principi doncs, té cos de nena, però ell es fa dir Pep. I en principi doncs, el seu nom, si tu passes llista, doncs no diu Pep, no? Diu Maria, per dir alguna cosa. No? Llavors és com treballar i com fer entendre als companys, a la resta de docents i a l'equip directiu, que a vegades no és fàcil, doncs que ell, malgrat tingui cos de Maria, es diu Pep i se sent com en Pep. I per tant l'hem de tractar com a tal. I potser d'aquí X temps se sentirà de nou com la Maria, no passa res. No deixa de ser la mateixa persona, de tenir les mateixes inquietuds. I el fet diferencial, com ja hem dit, ha de ser un fet integrador i no pas un fet excloent. No? Poder doncs, integrar i poder mostrar als nostres infants des de ben petits que la diferència no és res dolent, sinó tot el contrari. Com es comentava en el debat anterior, si des de petits no veiem que no només hi ha rics, sinó que també hi ha pobres, que no només hi ha negres, sinó que també hi ha blancs, que no només hi ha homes i dones, sinó que poden haver-hi transsexuals, sinó que poden haver-hi persones que en un moment donat se sentin identificades amb un gènere i després amb un altre, o per exemple, com no cal dir ja el tema doncs, de la tendència sexual, no? de gais, lesbianes, doncs sempre ens semblarà que és algú anormal quan no té per què ser-ho. I si des de ben petits mirem d'educar-los en aquests aspectes, penso que tenim molt de guanyat. No? Res més, home.